El joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. Meus brites despertot inundant de llum un altre món ple de goig. I què puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Res que cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva orament cap a l'infinit. L'Amiboshi, un guardià de les 7 constel·lacions de Seirio, ara conegut com Kaika, va oferir a la Miyako un brou d'herbes de l'oblit per ajudar-la a fugir del dolor. Kaika, jo no puc oblidar-los! Ni tota la gent que es preocupa per mi, ni tota la gent a qui estimo, ni tota la gent que m'ha ajudat en els moments més difícils de la meva vida. No puc oblidar-los! La Miyaka va decidir anar cap allà on era en Nakago per salvar la seva amiga Yui i invocar juntes a Seirio. En Tamahome és a prop d'aquí, molt a prop. No puc veure'l, ara no pot ser. Jo te'l portaré fins aquí. Ho has entès? Espera'm aquí, sisplau. Perdona'm, Amiboshi. La Miyaka es va dirigir cap a l'imperi de Sairo. Una il·lusió sospitosa. Vull tornar a veure en Tamahome, però ja no sóc digna d'estar al seu costat. Aniré a veure la Yui i tornarem al nostre món. Tornar és el millor que puc fer. En aquests moments la Yui es deu dirigir cap a Sairo amb en Nakago. Però ara, el fet d'anar cap a Sairo s'ha convertit en una manera de fugir d'en Tamahome. Sui! On et creus que vas, sacerdotessa de Suzaku? El teu estimat Tamahome no ha anat pas cap aquí. En Tamahome i jo ja no tenim res. Que potser em dius que heu trencat? Doncs en Tamahome no sembla pensar el mateix que tu. Has vist en Tamahome? Encara que sigui un enemic, és un home admirable. Ha dit que, per petita que sigui, si tenim una possibilitat, hem de tenir fe i creure'ns-la. I ara per què m'expliques tot això? Per què no em mates i acabem d'una vegada? Tens raó. Què ho deu fer? Si realment haguessis mantingut relacions amb en Nakago, t'hauria assassinat sense miraments. Això vol dir... Aleshores... encara sóc verge. En Tamahome està fent front a una situació desesperada al barranc que hi ha cap a aquella direcció. Sí, noia, però seria més sensat que no hi anessis, t'ho aconsello. En Tamahome està en perill? Si hi anessis, aquest cop tu tampoc en sortiries ben parada. Tamahome! Tamahome! Vosaltres heu d'estar junts per força! Tamahome, per favor, que no t'hagi passat res. És ridícul. Aquesta noia es posarà en perill per en Tamahome. Però en el fons he de reconèixer que em feu una mica d'enveja.
O sigui que dius que em mataràs, oi? Te'n recordes d'en Nakago? Vas dir el mateix quan vas ferir el meu senyor. En aquest cas, m'encarregaré personalment que ningú torni a sentir les teves paraules. Aparta't d'en Tamahome ara mateix, Tomo. Suboshi? No, ets l'Amiboshi. O sigui que eres viu. Això tant se val. Vés-te'n d'aquí. Oh, vinga, Miboshi, home. Es pot saber què m'estàs dient? Et veus en cor de lluitar contra mi, que també sóc un guardià de les 7 constel·lacions de Seirio com tu? Tamahome! Tamahome! Sóc aquí, sóc al teu costat! Miyaka, vés-te'n! Això sí que no t'ho permetré! Ara ho veuràs! Et pensaves que em quedaria de braços plegats sense fer res? Tamahome! Tamahome! Miyaka, ets tu? Tamahome! Tamahome, perdona'm, Tamahome. Miyaka, perdona que t'ho pregunti, però de debò que ets tu? Sí, sembla que sí, de veritat, ets la Miyaka. Tamahome, no et puc dir per què, però en Nakago no va abusar de mi. I això vol dir que encara puc invocar Suzaku. Ho dius de debò? Sí, Miyaka, quina alegria. Quina alegria. la Miboshi em va salvar quan vaig caure pel barranc i abans m'ha dit que et portaria al meu costat. Es preocupa molt per nosaltres. És una història molt llarga, però ja te l'explicarem, oi que sí? Em sap greu. Sé que presentar-me davant teu, Tamahome, és una insolència per part meva. Però què dius ara, home? Nosaltres som companys, com sempre. Ho dius de debò? Amiboshi! Tamahome! Vigila! Tamahome! No hauries d'estar gaire satisfet. Tan sols havies derrotat una projecció del meu cos. Miyaka! Fuig d'aquí! Tamahome! Tamahome, no! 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 Miyaka, concentra't en la teva energia, si no t'atraparà en una il·lusió! M'atraparà en una il·lusió? Déu meu! Sacerdotessa de Suzaku, finalment has caigut en el meu embruix. On sóc? Torna'm en Tamahome ara mateix, em sents? És impossible. Ja ho has vist. Ara en Tamahome és mort. És mentida, en Tamahome no ha mort! Fes el favor d'acceptar la seva mort. I a canvi t'oferiré experiències meravelloses. Agraeix-me que sigui tan amable amb tu, sacerdotessa de Suzaku. Per què? Per què ens ha separat? Només volíem estar l'un al costat de l'altre. El nostre amor no fa mal a ningú. Per què ha de passar tot això? Torna'm-el, sisplau. Torna'm en Tamahome. Torna'm-el, sisplau. Torna'm-el. Torna'm-el, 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 torna'm-el.
Aquest és el professor. De debò? L'escola era un somni? Miyaka, Yuki! Saps que aquest any hi ha els exàmens d'ingrés i tens les penques de quedar-te dormida mentre fem classe! Quan acabeu la reunió de classe, vine de dret cap a la sala de tutoria, sents? Faré un bon repàs del teu currículum. Sí, perdoni, em sap greu. Que burra! Ai, senyor, quin mal. Miyaka, mira que ets imbècil. Noies, pot saber què hi guanyes fent emprenyar el professor? Torna'm el meu xicot, eh? Quina mena de somni tenies, noia? Doncs no me'n recordo gens, la veritat. Pots comptar. Després d'això veuran el teu currículum acadèmic a l'institut i diran... És curta de gambals. Ja n'hi ha prou, Yui, no m'espantis més, eh? Aquell noi anava a la nostra classe? Què et sembla, sacerdotessa de Suzaku? La meva cruïssa màgica absorbeix tota la teva energia. I així crea aquesta meravellosa il·lusió. Però m'he quedat ben sorprès, la veritat. Aquest és el món d'on provenen les sacerdotesses? Faré que la meva cloïssa recordi aquest paratge i després el mostraré a Nakago quan el vegi. El món que les sacerdotesses veuen en els seus somnis més dolços. Sala de tutories. Estàs ben desperta, Yuki? Sí, ja he fet un pensament, senyor. Per cert, Yuki, pel que veig, la teva primera opció era ingressar a l'Institut Jonan, oi? Ai, mare... Bé, si segueixes amb aquestes notes, és possible que aprovis l'examen d'admissió amb facilitat, però... Què? Però això no significa que ara puguis afluixar el ritme de treball. Senyor, digui-ho un altre cop, sisplau. Però això no significa que ara puguis afluixar... El que m'ha dit abans d'això. Si segueixes amb aquestes notes... Doncs, si segueixes amb aquestes notes, és possible que aprovis l'examen d'admissió amb facilitat. Perdoni que l'hagi molestat. No ho sabia. Tinc nivell de sobres per ingressar a Jonan. Quina alegria! Miyaka, per haver-te clavat una bona esbroncada, se't veu molt contenta. Res, noi, m'heu estat esperant, oi que sí? Té, la cartera. Au, vinga, anem a menjar alguna cosa tot anant cap a casa. Avui estic especialment morta de gana. Tu sempre estàs igual. Ui! Miyaka, encara ets viva? Si em torno ximple, què se'n farà de mi? Va, digueu-m'ho. No passa res, no et preocupis. Abans del cop ja eres curta de gambals. Perdona! La ONU. Em sap greu, de debò. Anem a la infermeria. Aquest noi... Ja ens veurem, Miyaka. Nosaltres tres marxem. Tenim pressa. Per què? Mira que ets burra. Sabem exactament què penses ara. Si sempre ens estàs dient que la ONU t'agrada molt. Aquesta és la teva oportunitat. Anem-hi, aprofita-la. Adeu! Que m'agrada? Esclar. D'ençà que vaig començar tercer i hem estat a la mateixa classe, ell... Au, vinga, anem. Infermeria. T'està sortint un nyanyo. No et trobes malament? La veritat és que he xutat molt fort la pilota. Lluí, ves quina oportunitat. Què esperes que faci? No passa res. El meu cap sembla una pilota de futbol, o sigui que encara m'haurien de fer algun nyanyo més perquè em fes mal. Si continuar jugant a futbol significa fer-te mal, serà molt millor que deixi l'equip i el club. Què? Tu volies examinar-te per ingressar a Jonan, oi? Sí. Aleshores, jo també ho faré. De debò? Sí, perquè tu t'examines. M'agradaria molt que ingresséssim junts a l'institut. Això vol dir... No pot ser. No t'ho volia dir fins després d'aprovar els exàmens de l'institut, però... m'agrades molt. I si tu vols,
Voldria sortir amb mi. És molt bufona, oi? Tomo, què pretens fer amb la Miaka? Digue-m'ho! Aquesta tècnica és diferent de la que he fet servir amb altres guardians de les 7 constel·lacions de Suzaku. He atrapat el seu cos en el pla físic per complir el meu objectiu. I, evidentment, també puc fer aparèixer una projecció del meu cos dintre la il·lusió que he creat. Una que porta la meva essència. Aleshores, aquell noi de la il·lusió, la Ono, forma part del teu cos? La virginitat de la sacerdotessa de Suzaku serà meva. Què? Bé, mira, això de tenir una dona com a parella no encaixa amb els meus gustos, però... Sàpigues que la Miaka no és la mena de noia que es deixa vèncer per una simple il·lusió. Amiboshi, ets tan ingenu. Quan una dona ha vist morir personalment el seu home, està tan ofuscada per la tristesa que fuig de la realitat. La sacerdotessa s'està endinsant cada cop més en la seva pròpia il·lusió de felicitat. Ostres! Quin luxe! Si hi ha tot el que m'agrada. Com que aquest any els resultats dels exàmens t'han anat tan bé, continua treballant així. Sí, quan sortia a la pissarra era un desastre, però avui he resolt una equació de segon grau sense problemes i el professor s'ha desfet en elogis. Nois, preneu bon exemple de la Miaka Yuki. La veritat és que jo volia fer l'examen per ingressar a Yotsubadai, però es veu que tinc molt fàcil l'ingrés a Jonan. És fantàstic. La Yui serà amb mi. I a més, també serà la Ono. M'agrades molt. Miaka, vas deixant l'estofat de vedella ple de baves. Realment, avui m'han passat moltíssimes coses bones. La Ono, el noi en qui he somiat tot aquest temps, se m'ha declarat. Renoi sembla un somni. Ja em contestaràs la pròxima vegada. Adeu! No sé, em farà molta vergonya tornar-me-la a trobar. A Ono... Ostres, quin deu ser el seu nom de pila? Que estrany, no el puc recordar. Oh, ja és aquesta hora? Ai, m'he de posar a estudiar. Oh. Ai, vaja. Ogre. Nom de constel·lació. Una de les 28 constel·lacions xineses. Tamahome. Però què? El cor de cop i volta. Em sento com si m'estiguessin estrenyent el cor. Què ho deu fer? Tamahome. Si em toca una mica l'aire em tranquil·litzaré. Res? Espera. Ei, que el terra rellisca. Vés en compte. Vigila la pròxima vegada. Té. És el llapis de la bona sort del meu germà gran. El va fer servir per aprovar els exàmens d'ingrés a l'institut. Mira, Yuki, volia que tu el tinguessis. I t'has molestat a venir per portar-me'l? Moltes gràcies. Donant-te'l demà a l'escola, ja n'hi havia prou. Però tenia moltes ganes de veure't. Això és tot. Perdona, t'he interromput mentre estudiaves. La Ono pensa tant en mi. D'això... Doncs jo... Si vols que sortim, endavant. De debò? Ho dius de debò? Sí, perquè tu també m'agrades, Ono. Visca! T'estimo, Yuki. No et deixaré mai. Ono. Ingènua.
Miyaka, torna en si! Miyaka! Recorda en Tamahome, sisplau! És inútil. Et puc dir pel nom de pila, Miyaka? Sí. I si tu em dius Tomo i prou? Tomo? Sí, això mateix, Tomo. Sí, sento haver trigat tant a trucar-te. Sí, ja ho sé, tens raó. Per això ha volgut estudiar amb mi i amb en Tetsuya. Vol entrar al Jonan, home. Sí, confia en mi. Tot va molt bé. Bé, doncs. Si la deixem en les seves mans, si confiem en Tamahome, tot anirà bé. El teu cos i el teu cor em pertanyen. Et quedaràs tancada per sempre en aquesta cloïssa. Vaig cridar el teu nom llavors, va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar, vaig saber gairebé a l'instant que era jo l'escollida i venies a mi. I la intensitat dels batecs del cor fa bullir la sang per tot el meu cos. M'he de mantenir ben ferma i resistir